Hola, bona tarda. Molt contenta d'estar avui totes i tots aquí, no? Penso que és un dia de festa i de celebració. Hi havia el patiment de les companyes i els companys, no? Un patiment davant d'un diagnòstic, no? D'una malaltia greu, no? On suposo, perquè no ho he viscut, suposo que s'obre un món, no? Un món desconegut. No saber com entomar, no? La notícia que una companya, d'un company que estimem, que apreciem, que vivim cada dia amb ell, ens diu que té aquesta malaltia i que al final el que fa és interpel·lar-nos a nosaltres mateixes, no? De dir, bueno, em podria passar a mi, què em passarà, no? ¿Cómo responde? Cuando se elaboró la guía se pensó en todos los perfiles, ¿no? En todos los perfiles y en todos los ámbitos de la cooperativa. Hicimos un gran ejercicio de empatía poniéndonos en el lugar de cada persona, ¿sí? De cada rol, ¿no? De cada persona que trabaja en su área y también de cada ámbito, ¿no? De trabajo de su área. Este ejercicio nos llevó un tiempo, yo diría que unos meses, y después con grupos de contraste, ¿no? Donde fue muy discutido, donde fue muy debatido. Es una de las cosas que a nosotros como cooperativa nos gusta, el debate y el análisis, y buscar siempre las posibilidades de cambio, ¿no? Y de buscar pues la millora. Esto ya lleva un año ya en marcha y a muchas personas que durante todo este año han sufrido la enfermedad, yo diría que un año, año y medio, ¿no? Lo hemos ido poniendo en práctica y hemos visto que ha sido muy positivo. Siempre decimos que la persona decide cómo quiere ser acompañado, ¿sí? No imponemos, sinó que decide la persona cómo quiere ser acompañado. Jo he crescut amb la guia, no? A mi se'm va diagnosticar el càncer i enmig del que estava en el procés em truca l'Isabel i m'explica això i vaig dir, és fantàstic. Me va fer dinàmiques d'equip i dinàmiques així de creixement personal i sé que els hi vaig fer, doncs, de dir, ara en el meu camí de la vida se m'ha posat una pedra grandiosa i jo no vaig a l'altra banda, però no patiu, perquè jo escalaré i passaré a l'altra banda. Recordo a la Laia i dic, però és que em frenava de dir, tu tranquil·la, encara no has de tornar. Això que tu dius a l'empresa on treballes, tu tranquil·la, ja tornaràs? De dir, ai que bé, no? Et treia, perquè a mi em va angoixar molt el tema de la, que ja ho sap la Isabel, el tema de la reincorporació. Encara que et curis, el càncer sempre formarà part de la teva vida, perquè l'Elisabet d'abans ja no hi és. Ara hi ha una altra Elisabet. Cada vegada més persones diagnosticades, la meitat en edat laboral, i que degut a aquestes seqüeles de la malaltia, la possibilitat o el risc de que vagin a l'atur és 4 vegades superior a una persona que no té la malaltia. Les persones que superen la malaltia no són conscients encara de totes les dificultats que hi ha, no només en l'àmbit laboral, sinó en totes les dimensions de la persona. I per tant hem de treballar perquè això es doni a conèixer, demanar a l'administració que adapti la legislació a aquesta nova realitat, perquè és una realitat que està aquí per quedar-se, per sort, i per altra banda que les empreses puguin adoptar processos d'acompanyament com el que Suara avui presenta i generalitzar-los. Jo crec que la força d'aquest projecte, i com a Consell Rector també, quan ens el van presentar, és això, el valor està en nosaltres, està en voler-ho fer diferent. Jo voldria donar les gràcies a aquestes dones i homes, però sé que hi ha moltes dones aquí, dones valentes, que heu compartit aquesta vivència, la vostra experiència, que l'heu posat al servei gairebé, l'heu extrapolat a Suara perquè puguem ser millors com a cooperativa.